600 canvis de companyia en tot el dia. Aquesta és la xifra de persones que van decidir passar els seus comptes de gas, llum o telefonia a empreses de titularitat catalana. La plaça Sant Domènec de Manresa va acollir dissabte la primera edició de la Fira Republicana de Proximitat, organitzada per l'Assemblea Nacional Catalana i els Comitès de Defensa de la República de Manresa. Un esdeveniment que va reunir fins a 8 empreses del sector de l'energia renovable i les telecomunicacions, però també d'altres, fins a arribar a una desena d'estants, des de productes vinculats amb la República i l'independentisme. L'objectiu d'aquesta primera Fira Republicana de Proximitat era trencar amb les empreses de l'IBEX 35. Per una banda, volem aprofitar aquesta fira per mentalitzar la gent de que s'ha de comportar com a simples consumidors i el que ha de fer és ser membres actius de la compra de productes i, per tant, conèixer a fons el producte que compren, comprar productes que siguin respectuosos amb el medi ambient i també que comprin amb companyies del territori, amb companyies catalanes, perquè el segon objectiu és intentar fer canvis de companyia de les companyies de l'IBEX 35 cap a les companyies catalanes per intentar fer mal a l'IBEX 35 i que les companyies catalanes cada vegada treballin més i tinguin més clientela. Els estands d'energia i gas que van participar a la fira van tenir molt d'èxit de públic i es van anar enregistrant llargues cues durant tota la jornada. Les entitats organitzadores tenen la voluntat de continuar celebrant més fires com aquesta en altres temàtiques. Així, properament, tenen la intenció de fer una fira de banca i assegurances i una tercera d'alimentació i turisme.